primer i ara passem a presentar el segon grup del concert. Els nens i les nenes de 5è ens han preparat dues boniques cançons. Aquest cop, la primera cançó es titula És Nadal de nou, una bonica Nadala cantada a dues veus a la tornada. Sí que no és gens fàcil cantar a dues veus i per acabar-la d'arrodonir ens l'acompanyaran amb les flautes. No us la perdeu!